Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Abordem avui al programa també un tema de fort impacte social i aprofitant una data, el 25 de novembre, és el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Amb aquesta excusa, podríem dir, per tractar aquests casos de violència de gènere, avui volem parlar de la tasca que fan els Mossos d'Esquadra, que disposen dels anomenats grups d'atenció a la víctima. En volem parlar avui al Tarragona 100% amb la caporala Gemma Sánchez, de la Unitat Regional de Proximitat i Atenció Ciutadana. Gemma Sánchez, molt bon dia. Molt bon dia. Com funcionen aquests grups d'atenció a la víctima dels Mossos? Bé, els grups d'atenció a la víctima, el que en l'argot policial anomenem com a GAPS, tenen una formació molt específica en quant a la prevenció, a l'atenció, al suport, al seguiment i l'orientació d'aquest tipus de violències, no? De la violència que pateixen les dones, el que anomenem violència masclista. Val a dir, però, és molt important destacar que la violència masclista no és només aquella que inclou la violència dins de l'entorn de la parella, no? El que anomenem violència de gènere, sinó que hem de pensar que els grups d'atenció a les víctimes també donen cobertura a totes aquelles dones que són maltractades pel fet simplement de ser dones, en altres àmbits, no? Estaríem parlant de l'àmbit, per exemple, laboral, de l'àmbit familiar, de l'àmbit social i comunitari, no? Passant per els matrimonis forçats o la mutilació genital femenina, per exemple. Tots aquests abusos també són fruits, les dones, pel fet simplement de ser dones, i no és únicament el més estereotipat, el més comú, no? Que és la violència de gènere. Uh-huh. Apartant-nos també una mica d'aquesta violència masclista, val la pena explicar que aquests GAPS donen cobertura també a la violència domèstica, no? En aquells casos quan hi ha agressions dins del nucli familiar, on el subjecte passiu no només és la dona, sinó que pot arribar a ser l'home, és indiferentment. I no ens oblidem tampoc l'atenció que donen els GAPS a les víctimes vulnerables, no? Aquelles víctimes, podríem parlar de gent gran, podríem parlar de menors, podríem parlar de víctimes fruit de l'odi i la discriminació, que pel fet de ser d'una ètnia, d'una religió, de tenir una ideologia, un pensament polític, doncs també estan rebent maltractament. I aquests grups, caporala, quan es posen en marxa? A partir d'una denúncia que arriba a una comissaria de la policia? Estem parlant de diferents fases, no? Els GAPS fan un treball molt important de prevenció, arribant a diferents estaments socials, no? Hi ha uns programes adaptats als joves, per exemple, als instituts, a les fases més primerenques, on es fa un treball d'intervenció important perquè puguin arribar a saber, no? Les diferents dones en diferents edats, de què va tot això, no? Quan comença? Doncs aquest treball de prevenció per nosaltres és molt important. Però sí que és cert que hi ha un treball de detecció diari, des del seguiment que es fa de tots els incidents que ens passen el dia anterior, per exemple, no? Totes aquelles denúncies que sí que la persona ve directament a comissaria a manifestar, o que ens arriben, per exemple, del 112, del telèfon d'emergències, del jutjat o de la fiscalia, ens ho posen en el nostre coneixement, o d'altres organismes, de la xarxa d'intervenció social, que també ens posa al corrent d'aquestes incidències i d'aquestes violències. Uh-huh. I fins on arriba el seguiment dels casos? És a dir, els grups, els GAPS, en fi, comencen a actuar en un moment determinat. Fins on arriba? Fins al final del procés i, en tot cas, aquests finals de processos quan es poden considerar com a tals? Clar, l'objectiu final d'un GAP és que la dona pugui sortir d'aquest cicle de la violència, no? El més important per nosaltres és aconseguir trencar amb aquest risc, no? Neutralitzar el risc i fer-lo desaparèixer, no? Aquest és l'objectiu final de qualsevol GAP. Aleshores, un cop hem fet la prevenció i aquesta detecció diària, per nosaltres és molt important l'atenció a l'urgència, no? En un primer moment, fer un bon acompanyament, minimitzar al màxim el patiment de les víctimes, no? I fer aquest acompanyament, com dic, que els GAPs doncs, dominen a la perfecció. Quan la víctima està prou sensibilitzada, no? És prou conscient del problema que té, se li explica que el més recomanable per una qüestió de protecció i per una qüestió
de que el procediment es pugui judicialitzar, doncs és que formuli la denúncia, no? Aquí hi ha d'haver-hi un treball d'acompanyament important per tot el que implica, no? Per el que suposa, no? Psicològicament, emocionalment, fer reviure moltes vegades a la víctima doncs, aquests abusos, enfrontar-se al seu agressor, etc. Quan s'explica tot aquest procediment que suposarà la denúncia i el procés judicial, s'expliquen totes les mesures, no? que segurament intervindran. Mesures penals, mesures civils, no? Si parlem de l'ordre de protecció, per exemple, que otorgarà un jutge, i com afavorirà no només a la víctima, sinó, òbviament, als seus fills, al seu entorn familiar, totes aquestes mesures. En el cas de les mesures policials, doncs també se li explica, no? Hi haurà un acompanyament, hi haurà una sèrie de serveis planificats per part de les dotacions policials que ajudaran a donar protecció a les víctimes, no? Hi haurà un seguiment telefònic, un seguiment presencial també per part dels GAPs a aquestes víctimes. És a dir, el que és molt important és fer-les sentir molt més estables emocionalment i que siguin capaces, no?, durant tot aquest seguiment que implica el procés de la denúncia, no?, i de la fase del judici, doncs que se sentin prou protegides, no?, en aquest sentit. Els policies, els agents que formen part d'aquests grups d'atenció a la víctima, per això que comentava vostè, no?, de la necessitat d'acompanyar, sobretot en els moments de més urgència, aquests agents tenen una formació especial, una formació específica? Sí, ha de quedar clar que cada col·lectiu, no?, cada tipus de violència té unes característiques que les fan diferenciadores de la resta, no?, però sí que hi ha una formació complementària per cada una d'elles que és necessària que cada un dels agents que intervenen al carrer tinguin. En els moments, sobretot, de l'urgència, no? El que dèiem, fer un mínim acompanyament, assegurar la seva integritat física i integritat emocional, no? És cert que en aquests casos, a part de les dotacions policials que hi estan avasades, perquè, per desgràcia, és un problema força habitual, doncs aquí els grups d'atenció a la víctima s'hi posen a treballar des del minut zero. Mm-hmm. Li pregunto per xifres, per dades de les que puguin disposar des dels Mossos d'Esquadra, doncs pel que fa a la quantitat de casos que han pogut atendre o que han hagut d'atendre, millor dit, aquest any o els darrers anys, en fi, en funció de les estadístiques que disposin, i quina lectura en fan vostès com a Mossos d'Esquadra del que està passant en aquest àmbit de violència domèstica, de violència de gènere? Sí, miri, com a dada una mica rellevant, no? Des de que ens vam desplegar aquí els Mossos d'Esquadra, a finals, justament ara fa del 2008, ara fa 12 anys, hem atès, els grups d'atenció a la víctima han atès 16.300 víctimes en l'àmbit de la parella, el que podríem anomenar violència de gènere, no? Han sigut 16.300, podem dir, persones que en algun moment han rebut un seguiment més o menys exhaustiu en funció del seu nivell de risc i que han estat acompanyades. A partir d'aquí, en l'actualitat, podríem parlar de que actualment a la regió policial del Camp de Tarragona no només hi ha víctimes de violència de gènere o de violència masclista, sinó de violència, per exemple, en l'àmbit familiar, en l'àmbit domèstic o el que abans comentàvem, no? Víctimes d'odi i discriminació. A data d'avui, de novembre de 2020, estem acompanyant a 2.537 víctimes i si volem ser més concrets, en el cas del Tarragonès, no? De la comissaria de Tarragona i Salou, estaríem parlant de quasi 1.000 víctimes, 940 víctimes, a les que avui acompanyem i els ajudem a fer aquesta atenció i aquest seguiment. Quan diu que avui acompanyem aquestes víctimes, vol dir doncs, que els Mossos tenen, si em permet l'expressió, carpetes obertes per més d'un miler de casos al Tarragonès. Sí, pràcticament tenim quasi un miler de casos. Evidentment no estem parlant totes del mateix nivell de risc. Parlem de víctimes que simplement se'ls fa un seguiment d'acompanyament, trucant-les, sabent doncs, que tenim un risc neutralitzat, no? I que potser en breu doncs, podem tancar aquest expedient perquè la víctima ha normalitzat la seva vida, el seu entorn és perfectament coherent, tranquil, hi ha una convivència tranquil·la, l'agressor potser estigui a presó, el risc està neutralitzat i són víctimes doncs, que tot i així fem un seguiment. No? Amb la resta es va treballant i fins que, com deia, no es trenca tot aquest cicle de violència
i tenim la tranquil·litat de que no pateix cap tipus de risc, d'aïllament, d'agressió i de que emocionalment ja és una persona estable, doncs no donem per finalitzat el seguiment. Amb l'experiència que dona aquests 12 anys d'implantació al Camp de Tarragona, tenen la sensació o la certesa, millor dit, per les dades, per les xifres, que amb el pas dels anys, és a dir, aquests darrers anys, hi ha hagut un augment dels casos? És a dir, que hi ha més dones, especialment parlem ara de dones, que denuncien possibles casos de violència? Sí, nosaltres creiem que la prevenció, com li comentava al principi, és cabdal, no? És un fonament molt important, la detecció, aquesta primera assistència, no? Aquesta intervenció a l'urgència, pensem que és bàsica, i la sensibilització, no només per part del cos de Mossos d'Esquadra, no? Sinó de tota la xarxa amb la que treballem a diari, no? Podríem parlar dels estaments de salut hospitalària, de salut mental, els serveis municipals assistencials, no? D'atenció a les víctimes, els d'atenció a la víctima judicial, els jutges especialitzats de violència a la dona. És a dir, són moltes les entitats, els organismes que estan treballant i que cada dia, no?, lluiten per eliminar aquesta xacra que és la violència de gènere. Aleshores, pensem que tots aquestes petites aportacions diàries, no?, de tots els que hi fem front i de tots els que hi treballem, fa que la gent estigui més sensibilitzada. Cert és també que l'entorn social, no?, la ciutadania, ens ha ajudat molt, no?, ens ajuda molt en aquest sentit. Pensem que aquesta conscienciació, aquesta situació de desigualtat, de poder, no?, aquest marc de desigualtat, de discriminació, la gent és com que ha advertit que no té cap sentit i en aquesta línia crec que tots hi remem i sumem dia a dia. Tenen detectat els Mossos un perfil majoritari de dones víctimes de violència masclista? Jo no voldria generalitzar, no? No voldria estigmatitzar, però sí que és cert que són dones moltes vegades que, fruit d'aquesta agressió, pateixen un aïllament social molt important, no? Dones que en ocasions pateixen un cert empobriment, perquè en molts casos depenen del seu agressor. Algunes d'elles també són patidores de malalties mentals, de certes dependències. Al final són persones que mostren una inestabilitat emocional molt important, no? I que, com deia, tots els actors que intervenim, no només la policia, doncs ens cal donar molt, molt de suport a aquestes dones. I per edats? Hi ha alguna franja d'edat majoritària? Doncs estaríem parlant entre els 30 i els 45 anys, aproximadament, no? El que passa és que, com abans li comentava, no volem deixar de treballar amb aquestes etapes més primerenques, no? A les escoles, als instituts, ja fem aquestes formacions, no només per part dels grups d'atenció a les víctimes, sinó de les oficines de relació amb la comunitat, no?, amb les que hi treballem conjuntament. I ens sembla molt interessant identificar aquest fenomen, no?, aquesta xacra, ja des de les fases més incipients. Uh-huh. I a què li preguntava per les edats de possibles víctimes, de dones possibles víctimes de violència? Parlant també d'edats, vostè ja ho ha anomenat al principi de l'entrevista, altres casos de violència com, per exemple, els que poden afectar persones grans o nens en l'àmbit familiar. Aquests són uns fenòmens que, d'alguna manera, i entre cometes, estem descobrint els darrers temps i que havien quedat molt amagats i que precisament també els Mossos, els grups d'atenció a la víctima, analitzen i aborden de manera més evident en els darrers anys? Sí, és cert. Són qüestions que van aflorant, no? Hi ha una evolució social, una dinàmica molt canviant, no?, dins de la nostra comunitat i possiblement per vergonya, per desconeixement, les víctimes doncs no en parlaven, no? Quedava com sotregat i era una qüestió doncs que les famílies vivien d'una manera molt particular, no? Molt en l'àmbit privat. S'ha donat molta difusió, es fa molta formació també en aquest sentit, es dona molta divulgació de que això és un delicte que atenta contra les persones més vulnerables i que precisament és amb elles amb les que més hi hem de treballar i donar més protecció, no? En aquest sentit.
I una última pregunta pràctica. Vostès, els grups d'atenció a la víctima, estan a les comissaries? És a dir, com pot accedir un ciutadà a vostès, o és a través d'una denúncia, entre cometes, normal a la comissaria, que després els traslladen cap als GAPs? Com funciona aquest accés de la ciutadania a aquest grup especialitzat dels Mossos? Sí, per accedir és tan senzill com desplaçar-se a una comissaria. No hi ha cap requisit més. Exposar el problema que hem patit, no cal donar masses detalls, simplement dient doncs, que ha patit algun tipus de violència masclista. Els companys que estan al servei de recepció entenen perfectament la privacitat, la no necessitat de tornar a victimitzar explicant tot el seu relat. De seguida es contacta amb les companyes o els companys que estiguin als grups d'atenció a la víctima i se li dona una atenció absolutament personalitzada i en primera mà de la seva problemàtica. No? Val a dir que, aprofitant també les noves tecnologies, sembla interessant comentar que des del cos de Mossos d'Esquadra s'ha dut a terme una pràctica que és la del MySent12. No sé si els oients en són coneixedors, però sí que és una pràctica interessant en quant a la prevenció, no? I a aquests casos de violència domèstica que es puguin auxiliar d'una manera molt més ràpida. No? Parlem d'una aplicació que és tan senzilla com baixar-la en el dispositiu mòbil i que, d'alguna manera, el que ens alerta de forma molt més ràpida i ens permet geolocalitzar, com li deia, la situació d'aquestes víctimes d'un nivell de risc més elevat. Mm-hmm. Recordem el nom, doncs, d'aquesta aplicació? Sí, és el MySent12. Mm-hmm. En qualsevol cas, de totes aquestes dades, de totes aquestes mesures, a la pàgina web del Departament d'Interior ho trobaríem. Molt bé, doncs, Gemma Sánchez, caporala de la Unitat Regional de Proximitat i Atenció Ciutadana dels Mossos d'Esquadra aquí al Camp de Tarragona, moltes gràcies per aquestes explicacions i per donar a conèixer una mica més la feina d'aquests grups d'atenció a la víctima de la policia catalana per parlar precisament d'aquests casos de violència de gènere i de violència en general en l'àmbit familiar. Gemma Sánchez, moltes gràcies. Perfecte, gràcies a vostès. Adéu-siau, bon dia. La feina dels Mossos en el cas de la violència contra les dones, i aprofitant que el proper 25 de novembre és el Dia Internacional que lluita precisament per a l'eliminació d'aquesta violència masclista. Ha estat un dels temes que també volíem tractar avui a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, i és que així sona el Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.